L'Ajuntament de Constantí ha tret a licitació el nou contracte de recollida de residus, neteja viària i deixalleria, uns serveis que des del 2004 els oferia el Consell Comarcal i que ara passen a mans municipals. El nou contracte preveu implementar diverses millores, com l'increment de la recollida selectiva amb un servei porta a porta comercial i diverses campanyes informatives per educar a tota la població. A més, es garanteix la reposició automàtica dels contenidors, que tindran una identificació electrònica per saber quines actuacions s'han fet de buidatge. També es crearan tres noves illes de contenidors al carrer Jaume I, Macià Martorell i Joan Miró. A banda, la deixalleria passarà de ser comarcal a municipal, amb un increment dels dies d'obertura, donant servei de dilluns a dissabte. Pel que fa a la neteja viària, es renovarà la maquinària per una de més eficient i moderna. També s'implementa el sistema de neteja d'aigua a pressió als carrers cada dia i per primera vegada s'amplia el servei els diumenges i festius. Des del consistori es mostren optimistes perquè asseguren que aquests serveis ja havien quedat obsolets i que ara, amb el nou contracte, es podran posar al dia. Crec que eren dos contractes que estaven en dèficit amb l'Ajuntament i ara, després de diversos anys treballant ja internament amb aquest assumpte, doncs ara veuran la llum i durant el 2020 doncs ja seran efectius al municipi. No? Així que content, perquè ha costat molt. Tot plegat tindrà un import anual de més de 850.000 euros. El nou contracte té una durada de 4 anys, prorrogable a un altre.